El grup de recerca de VIH-Sida de l'Hospital Clínic podríem dir que té dos grans vessants de recerca. Les dues són molt importants i s'interrelacionen entre elles. Una d'elles és la recerca clínica, basada fonamentalment en assajos clínics tant propis com externs, tant de fons privats com de fons públics, i que esbrinen fonamentalment noves estratègies de tractament, nous antiretrovirals, noves formes d'administració, el long acting, és a dir, els medicaments de llarga durada, etc. I l'altra gran vessant de recerca és la del laboratori. Tenim un laboratori translacional on fem recerca translacional i allà fonamentalment tenen quatre grans àrees de treball. La primera d'elles és donar suport a la recerca que fem nosaltres. La recerca clínica sempre ha de tenir el suport del laboratori. La segona àrea és... Les tres següents estan bàsicament enfocades en l'eliminació del virus de la sida, és a dir, la curació. Una d'elles és l'anàlisi de la senescència cel·lular, és a dir, per què es moren les cèl·lules, perquè amb el malalt VIH es moren de forma més avançada. L'altre gran grup de recerca són les vacunes. Estem començant prototips de vacunes preventives per al virus de la sida, que és totalment novedós i innovador. I finalment l'estudi del reservori viral. El virus de la sida entra a l'organisme i queda en un reservori que si nosaltres el mesurem i fem estratègies per anar-lo eliminant, finalment acabaríem eliminant el virus de la sida, és a dir, curant la persona infectada per al virus de la sida.